bon dia a tothom, de nou, gràcies per ser aquí. Com deia fa una estoneta la directora de la revista, l'Eva Pons, estem molt contents de tenir l'oportunitat de fer aquesta, de ser en aquesta festa. I com deia l'Eva, aquest acte respon a la il·lusió i al compromís compartit de tots els membres del Consell de Redacció de la revista. I volíem justament tenir aquest públic, no? Juristes, lingüistes, persones interessades en l'obra d'en Carles Duarte, per fer un acte de reconeixement merescut i necessari. I no ho repeteixo el que han dit les persones que han parlat abans, perquè hi estem tots d'acord i ho compartim. La jornada, des del punt de vista d'estructura, sabeu que està organitzada en dues grans parts, aquesta primera que estem fent ara, farem una pauseta d'aquí una estona i a continuació, tot seguit, farem la part més acadèmica. Som conscients que no som en un context altament especialitzat, acadèmic, i farem una cosa que serà fàcil de seguir. En aquesta part acadèmica seriosa ens sembla que hi ha d'haver una mica un recorregut, i hem volgut que hi hagués una mica de recorregut, moments essencials dels orígens, del moment actual, del futur, perquè amb l'obra d'en Carles, i ho deia la directora general abans, aquesta visió de futur de fa 40 anys, aquesta visió de futur era, la veiem de manera molt, molt evident. En aquesta part més acadèmica hem volgut que hi hagués dues persones que són cabdals, des del nostre punt de vista, són cabdals per entendre també el desenvolupament, la creació i el desenvolupament del llenguatge jurídic català. I per això us agraïm molt, Marta Xirinacs i Ona Domènech, que hagueu acceptat la invitació de la revista, perquè els vostres punts de vista segur que seran enriquidors i ens deixaran fer aquest trajecte que volem reflectir en aquest moment. No m'hi allargo, cap de les dues no necessita presentació, però dic dues coses de cadascuna perquè les puguem ubicar, les puguem situar del tot. La Marta Xirinacs és llicenciada en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona. Primer també va fer de professora, es va estrenar, no?, en la seva activitat laboral, en l'ensenyament del català a la secundària, però a partir del 1981, i aquesta data és important, ja veureu després per què, va entrar a treballar a la Direcció General de Política Lingüística com a tècnica del Servei d'Assessorament Lingüístic i es va ocupar, entre altres funcions, del llenguatge jurídic i administratiu català. En aquest context va coordinar els treballs de tres referents, de tres elements clau per a la fixació i divulgació del llenguatge jurídic. D'una banda, la Comissió Assessora del Llenguatge Administratiu, la CALA. També va coordinar el butlletí Llengua i Administració, que tots recordem, i la col·lecció de criteris lingüístics, la directora general abans s'hi referia. Actualment és subdirectora general de Política Lingüística i li hem demanat que aporti en aquesta jornada la perspectiva més històrica, la de la configuració del llenguatge jurídic, i per això la seva presentació porta per títol justament aquest, la fixació d'un model de llenguatge administratiu i jurídic català. Quan vulguis, Marta, després, quan comenci l'Ona, us presento l'Ona. Gràcies. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Quan l'escola em va fer aquesta proposta, de fet, em va proposar un títol que era la construcció del nou model. I jo en aquells moments vaig pensar, potser millor que parlem d'elaboració. Però després, és a dir, pensant-hi una mica més, no gaire, vaig veure que de seguida això estava més ben pensada la primera paraula, perquè era una aventura de construir un nou llenguatge administratiu i jurídic català. Pel temps que disposem, i tenint en compte que un dels aspectes que fan marca i que són definitoris del llenguatge administratiu i jurídic català, del model que hem perseguit sempre, és la concisió, he intentat fer una mena, no ho sé si ho aconseguiré, una mena de viatge al llarg del temps d'aquells punts que pel que fa a l'organització i a l'estructura han estat significatius i ho ha fet a partir d'una excusa. Començo. Bé, han passat anys, molts anys, de fet 38 anys, de la primera aventura del Carles Duarte en el camí de construir un nou llenguatge administratiu i jurídic per la llengua catalana. Em refereixo al 79, l'any de l'Estatut, quan amb el doctor Badia i Margarit van publicar el formulari administratiu aplicat especialment a la universitat.
ja ho hem dit abans, però sabeu quants anys tenia en aquells moments en Carles? Fàcil i rodó. Tot just acabava d'estrenar els 20 i, com ha dit abans la directora general, ja apuntava maneres. El mateix any també va aparèixer el curs de llenguatge administratiu, editat primer per la Universitat de Barcelona, i just l'any després, el 1980, ja va haver de ser, diguéssim, reeditat. En aquella ocasió ho va fer Teide. Havia començat un llarg camí de recerca, descripció, formació, difusió i implantació del llenguatge administratiu i jurídic català. Un camí que les diferents administracions públiques dels territoris de llengua catalana i els experts van iniciar per fixar aquest nou model de llengua necessari per atendre els ciutadans i els serveis públics d'una administració que apostava pel rigor, la qualitat, la modernitat, la simplicitat i el tracte democràtic en les seves comunicacions. No ho teníem fàcil. Acabàvem de recuperar les institucions, però la majoria dels professionals de les administracions públiques catalanes no havien estat formats en aquesta llengua i partíem d'un model de llenguatge administratiu castellà encarcarat, fossilitzant, ple de clixés i estereotips, i d'un sistema pensat i regulat en una altra llengua. I nosaltres aspiràvem a la millora de la llengua catalana, de les comunicacions i dels serveis. L'abril del 1982, fa 35 anys, la Direcció General de Política Lingüística, amb l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, van publicar el primer número de la revista Llengua i Administració. Feia 6 mesos que jo havia entrat a la Direcció General i va ser en aquest espai, el Consell de Redacció de la revista, que vaig conèixer Carles Duarte. Al Consell de Redacció ja estaven representats la Direcció General, l'Escola d'Administració, el Diari Oficial i el Servei de Publicacions del Parlament. Van publicar 50 números de Llengua i Administració que van aparèixer al llarg de 12 anys, des del 1982 fins al 1994, en què vam començar una nova etapa a partir de la revista tècnica de Llengua i Ús. A la presentació de la revista, Max Kanner, conseller de Cultura i Mitjans de Comunicació, deia: «Llengua i Administració arriba a les vostres mans amb la voluntat de facilitar la comunicació entre tots els qui són conscients de la importància de la llengua en les seves activitats administratives». Aquests darrers anys, diverses entitats i persones, com el Carles, han contribuït amb els seus estudis o amb el mateix ús administratiu del català a assentar les bases d'una nova etapa de normalització que, amb l'aportació de tots i el suport de les nostres institucions autònomes, voldríem que arribés a la consolidació definitiva de l'ús habitual del català amb la funcionalitat i la dignitat adequades per part de l'administració. L'acte d'avui ha estat un bon motiu per tornar a rellegir les diverses publicacions de Carles Duarte. M'hi has fet passar estona, perquè has escrit molt. El butlletí Llengua Administració també, diguéssim, ha estat una altra de les fonts consultades, les actes dels congressos i col·loquis que el mateix Carles amb en Raimon Alemany i l'Àlex Alzina es van encarregar de publicar sobre l'establiment del llenguatge administratiu i jurídic, la seva tradició en modernitat, la col·lecció de criteris lingüístics de la Direcció General, la revista de Llengua i Dret, etc. El conjunt de totes aquestes aportacions posen de manifest, com a mínim, aquests 5 aspectes: que l'elaboració d'aquest nou model de llengua ha estat i és una obra col·lectiva, com no pot ser d'una altra manera, on en Carles hi ha tingut un paper més que rellevant i no n'hi ha dubte. Que la dècada dels 80 va ser especialment rellevant per aquesta tasca organitzativa. Calia facilitar els elements bàsics i necessaris perquè l'administració catalana pogués fer servir la llengua amb qualitat. Que no partíem de zero, disposàvem del període dels textos, del període de la Mancomunitat, del 14 al 23, de la Generalitat Republicana, el 31-39, però tant l'administració com el marc legal estaven i encara ho estan supeditats a models i conceptes pensats en castellà. Un altre aspecte també era que la implicació de les institucions en el desenvolupament del llenguatge administratiu i jurídic i la participació dels experts i disposar d'estructures estables de treball i d'intercanvi eren imprescindibles.
i que l'èxit d'aquest procés ha estat clau l'adopció del model per part de les administracions catalanes. Mirant el número 1 de llengua i administració, podem identificar de manera ràpida els diferents aspectes de la llengua que calia prendre en consideració. Només farem un viatge per un sol número de l'any 82. Així, seguint l'ordre mateix en què apareixen els articles, calia incidir en l'ús. El paper de l'administració i les institucions era crucial per la normalitat de la llengua i el seu prestigi social. Només cal pensar què passa quan l'administració no la fa seva. Avui encara no podem dir que sigui així en el conjunt dels 7 territoris. També calia incidir en la correcció i l'adequació. La interferència del castellà era constant en els models i en la pròpia estructura de la llengua, tant per raons de proximitat com pels fenòmens sociolingüístics de bilingüisme i diglòssia. Oriol Camps, el primer número, recollia aquesta perla administrativa i no podem dir que sigui fruit de la traducció automàtica, com ara veurem, perquè encara no en disposàvem, tot i que és una frase ben rocambolesca. Veieu? L'expedient és un cas real. L'expedient fou objecte del procediment vigent per l'Ajuntament esmentat i tramès a la comunicació als efectes d'interessar l'aprovació definitiva. Frases com aquesta ens feien ballar el cap. El sentit era més implícit que no pas implícit i estaven farcides de problemes. Una falsa passiva, un objecte que no és objecte, que més aviat és una manera, un interessar que no interessa la gramàtica ni la normativa. Aquí havíem de seguir un procés de desconstrucció en el sentit filosòfic del terme, és a dir, d'anàlisi textual i d'invertir el procés de construcció del text. O un concepte que avui ha popularitzat una mica més en Ferran Adrià, aplicat a la cuina, quan parla dels seus nous plats basats en plats tradicionals, perquè en definitiva el que fa és descompondre els elements perquè el resultat sigui diferent, però el gust sigui el de l'original. Ell, de fet, en Ferran Adrià, i això és una mica una anècdota, l'anomenava descomposició fins que algú li va dir: home, potser no és el temps, no és el terme més adequat, més adequat, pensant que estàs parlant d'aliments que més aviat fa pensar en podrit. Probablement el que es tractava de dir era o una d'aquestes dues solucions, és a dir, la directa, que l'Ajuntament ha tramitat l'expedient d'acord amb el procediment vigent i l'ha tramès a la comissió per obtenir-ne l'aprovació definitiva, o si ho volíem en un sentit més indirecte, doncs l'expedient fou tramitat per l'Ajuntament d'acord amb el procediment vigent i tramès a la comissió per sol·licitar-ne l'aprovació definitiva. No us preocupeu, amb aquest exemple, diguéssim, ho acabem tot. Va ser una etapa en què calia afinar les habilitats hermenèutiques, en què perseguíem la coherència, la correcció, l'adequació i la claredat dels textos. Bé, reprenent el fil d'aquests aspectes en què calia incidir, passem als models de documents. En el primer número de Llengua i Administració, que és el que ens serveix de guia i exemple per exposar el procés d'elaboració del llenguatge administratiu, és que si paro en procés encara pensareu en una altra cosa. Bé, Carles Duarte hi descriu la instància, un dels documents que posa en marxa el procediment administratiu. Bé, no ho tenia previst, però en Carles Duarte en els 50 números hi apareix, és a dir, és autor de diferents articles des del número 1 al número 50. En el primer, amb la instància, i en el que fa, diguéssim, 49, perquè els 50 són els índexs, doncs va acabar amb la traducció comentant la versió que en van fer al País Valencià de la llei 3092 de procediment administratiu. Bé, pel que fa als models de documents, la primera tasca era conèixer la regulació, és a dir, els límits legals, què era obligat i quin marge d'opcions hi havia. A partir de l'anàlisi dels documents, del coneixement del marc legal i seguint els criteris de modernitat, adequació, claredat, rigor, senzillesa i concisió, es posaven en joc tots els plans de la llengua i s'anava configurant el model de llenguatge administratiu i jurídic. Així, a través del model d'instància, per continuar amb el mateix exemple, s'exposaven els criteris generals de redacció, el BOS com a tractament universal, l'ús de la primera o tercera persona per l'emissor, es fixaven formes específiques de cada document, sol·licitar i no suplicar,
per reflectir la manera adequada de relació entre una administració que es volia al servei dels ciutadans. Les formes i les abreviatures de número del document nacional d'identitat. S'advertia també d'aquelles fórmules innecessàries, com aquelles fórmules per desitjar llarga vida als destinataris de la petició. I també s'advertia de les principals incorreccions, omissions d'accents en majúscules, del que de bandes subordinades d'objecte directe, i s'oferien models i pautes per organitzar la informació de manera lògica. De seguida vam emmirallar-nos en el Document Design Center de Washington i seguir el seu butlletí Simply Stated, especialment pel model que oferia sobre el procés de disseny de documents i la simplificació del llenguatge. Aquí vull recordar que l'ICS va ser força precursor, la unitat, el servei lingüístic de l'ICS, va treballar molt en aquests aspectes i els documents van fer un salt qualitatiu, sobretot els formularis que anaven adreçats als ciutadans. Més enllà dels models de documents, també calia donar pautes sobre els diferents elements que configuren els textos orals formals i la necessitat d'adequació de la llengua al canal, al tema i la formalitat requerit. A la secció Parlant de parlar, Isidor Marí gosaria dir que per primer cop, en un context administratiu, va iniciar una sèrie d'articles sobre els elements que condicionen aquests textos i la necessitat de dignificar la llengua oral. Hi havia la idea estesa que es podia parlar de qualsevol manera, que només calia controlar la llengua escrita, però tots sabem que no és ben bé així i que cada ocasió concreta requereix unes formes que li són adequades i d'altres que no. I ara arribem ja a un punt central de tots els llenguatges d'especialitat, la terminologia i la fraseologia. A part d'estudiar casos concrets que sovint plantejaven dubtes i combatre la resistència d'alguns parlants que només se sentien confortables amb els calcs i els manlleus, la feina principal era fixar un sistema per l'estudi de la terminologia i la fraseologia administratives i jurídiques que tingués en compte el context sociolingüístic, fixés una metodologia i un marc organitzatiu. Com hem dit, aquests llenguatges d'especialitat es trobaven en una situació d'influència, sobretot del castellà, i calia seguir, d'una banda, les tendències generals de les llengües pròximes, evitant el servilisme, i de l'altra, calia tenir en compte els recursos propis de la llengua, de les seves varietats històriques i geogràfiques, aptes per ser incorporats a la varietat funcional. Per exemple, incorporar formes tradicionals que encara podien tornar a ser vigents, com va ser el cas de Forès, pel Monte. Adoptar formes pròpies d'una varietat geogràfica i consensuar-les amb les diverses administracions de llengua catalana. Tot i que m'hi referiré després breument, el paper de la coordinadora, després Comissió Assessora de Llenguatge Administratiu, de la Coordinadora Tècnica de Llenguatge Administratiu, integrada per la Generalitat de Catalunya, la Generalitat Valenciana, el Govern de les Illes Balears i el d'Andorra, i el paper del TERMCAT han estat clau per poder disposar de la terminologia necessària. Per tancar aquest petit viatge i referit a aquest punt, també vull recordar que la toponímia, els criteris de traducció, les formes més convencionals de la llengua, com les abreviatures, sigles i símbols, l'expressió de les quantitats dins d'un text i l'ús de les majúscules i minúscules també ens van ocupar molt en aquest camí de fixació d'un model de llenguatge administratiu i jurídic català. Al començament dèiem que la implicació de les institucions en el desenvolupament dels llenguatges d'especialitat, la participació dels experts i disposar d'estructures estables de treball i d'intercanvi han estat imprescindibles i fonamentals. Amb aquestes breus paraules i des de la perspectiva de Catalunya, vull remarcar el paper principal que hi han tingut l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i la Direcció General de Política Lingüística, que des dels inicis van prendre la tasca d'elaboració del llenguatge administratiu i jurídic català. Va crear a principis del 1981 la Coordinadora de Llenguatge Administratiu, integrada per experts de dins i de fora de l'administració, i el 1986, per mitjà d'un decret, del decret 41,
ja la va reconèixer formalment i va passar a ser la Comissió Assessora de Llenguatge Administratiu, la CALA, com a òrgan assessor de tots els departaments i de la Direcció General de Política Lingüística. En la primera edició de la CALA en formaven part, bé, no us llegiré el nom de totes les persones, però em semblava que era una bona ocasió per anar, diguéssim, desgranant, doncs, i també retre un cert homenatge a tots els companys, no?, que van formar part de la CALA. En la primera edició, doncs, en Carles Duarte encapçala la llista, per l'escola, l'Oriol Camps, del Diari Oficial, després s'hi va incorporar la Mercè Romagosa, l'Antoni Mirambell, l'Antoni Mirambell de la Universitat de Barcelona, l'Oriol Oleart de l'Autònoma, la Roser Esquius de la Politècnica, en Jordi Baulies, que era el secretari de l'Ajuntament de Barcelona, en Ramon Torrents, que s'ocupava de les publicacions de la Diputació de Barcelona, en Josep Lluís Sagarra, a proposta del Col·legi d'Advocats de Barcelona, en Joan Baptista Xuriguera, el dels verbs conjugats. En Jaume Sánchez Isaac, un excel·lent jurista, va ser també secretari de l'Ajuntament de Vilanova i era una màquina de parlar. Te'n recordes, Carles? Era una persona, diguéssim, fantàstica perquè, clar, quan estudiàvem un terme, ens hi podíem passar un matí perquè havíem de conèixer aquell concepte, els límits i la relació amb la resta, i ell ens ho explicava amb molt detall i ens feia també sovint moltes comparacions amb el dret alemany. Bé, per nosaltres allò era una mica, diguéssim, difícil, però en vam aprendre. També hi eren en Joan Ramon Soler, i jo mateixa. Bé, després hi he anat posant el nom de totes les altres persones, no vam coincidir tots, però sí que m'ha semblat que era una ocasió per intentar esmentar tothom que ha passat per la CALA. Són unes 42 persones, també vull afegir que abans, fins i tot, abans d'aquest reconeixement formal que va significar el decret del 86, en la coordinadora, que no hi havia uns nomenaments formals com a tal, també hi havia hagut Osvald Cardona, autor dels 50 documents jurídics i notarials, Aymar, el senyor Aymar, l'editor, bé, vull dir, personalitats de qui vam aprendre moltes coses. En conclusió, disposàvem d'una estructura de publicacions periòdiques, Llengua i Administració, el Suplement Documentació Municipal, la Col·lecció Criteris, Llengua i Ús, Llengua i Dret, i nombroses obres d'autor, principalment del Carles Duarte, i també llibres d'estil. L'Escola d'Administració Pública de Catalunya organitzava amb periodicitat col·loquis i jornades que ens permetien aprofundir en el coneixement i conèixer altres realitats de l'Estat o internacionals. Aquí van ser importants els contactes amb el País Basc, amb l'Eneco Oregi, amb Galícia, amb el Concello de Redondela i el José González i molts d'altres. I d'internacionals, el Heiki Matila o amb altres experiències, recordo en Robert Comet, un català fincat a Suïssa, que també va ser una persona, diguéssim, que va fer moltes contribucions positives, ens va ajudar molt. L'escola oferia també cursos de formació de llenguatge administratiu i jurídic, i tant a la Generalitat com a l'administració local. I també hi havia els certificats de llenguatge administratiu i jurídic. Al costat de tot aquest entramat, acabo, organitzatiu i de recursos sòlids, el que també ha estat clau és, com deia, que les administracions catalanes han adoptat el model de llenguatge administratiu català i se l'han fet seu, i en aquesta tasca en Carles Duarte hi ha excel·lit. Carles, ara que has complert amb escreix el teu deure social amb el llenguatge administratiu i jurídic, deixa'm dir que ho has fet amb una característica admirable, amb intel·ligència serena i equilibrada, com els clàssics. Els anys i les feines compartides han estat gratificants. Amb tu han estat fàcils la bona entesa i el bon humor.
Et desitjo tota mena de felicitat i temps per la poesia. I també per la feina que fas, que encara no és hora de jubilar-se. Deia Sòcrates que uns volien riqueses, d'altres poder, d'altres fama, però que ell el que més apreciava era un bon amic. Doncs bé, Carles, segur que aquí, a l'escola i a la Direcció General de Política Lingüística, sempre hi tindràs amics. Gràcies.